bon dia a tothom. Seré molt breu. Simplement ens centrarem en el que ha estat la implantació del catàleg a nivell de Departament de Salut. I he dit la presentació en dues parts. Una part que fa referència a la fase prèvia, de fet, a l'any 2010, on ja vam detectar aquesta necessitat de disposar d'un sistema d'informació en relació als processos, i una segona fase que ja fa referència a la implantació. Bé, a l'any 2010, al Departament hi havia manca d'informació sobre els processos del Departament. No disposàvem de cap inventari, ni els teníem identificats al 100%, ni tampoc teníem cap sistema d'informació centralitzat. Per tant, d'alguna manera, ja emergia aquesta necessitat. A més, ens movíem en un entorn i uns condicionants com són les restriccions de pressupost, la inexistència en aquest moment de solucions corporatives i calia donar resposta a aquesta situació. Un any més tard vam optar com a solució pròpia desenvolupar un mapa de processos intern amb mitjans propis, amb una aplicació que vam trobar a codi obert, que era consultable per la intranet i que permetia identificar, descriure, classificar i cercar els processos interns com a externs. A nivell d'objectius, en aquell moment el mapa ens permetia, a nivell departamental, en disposar d'un inventari complet dels processos i dels procediments, detectar oportunitats de millora en aquests processos i oferir serveis interns i externs de qualitat. A nivell estratègic, ens permetia obtenir informació precisa i de detall sobre les activitats que duen a terme les diferents unitats del departament, en definitiva saber què es fa i com es fa, i per tant apropar aquest coneixement a tots els usuaris de l'organització. I a nivell operatiu, ens permetia orientar els processos als objectius mitjançant el coneixement detallat de les activitats que es duen a terme. Però aquest mapa en el seu moment ens aportava uns beneficis, però també tenim unes limitacions. Com a beneficis, en aquell moment ens permetia identificar, descriure i classificar els processos interns i externs amb un cost zero, una gestió àgil i autònoma, i era consultable i accessible a través de la intranet. Com a limitacions, teníem en un horitzó a curt termini el canvi de servidor, que era incompatible amb la tecnologia d'aquest moment, el sostre de coneixements tecnològics o informàtics de l'equip d'organització, i tenim un nivell d'informació molt bàsic, no tenim informació de detall. I per tant, a més, tenim el hàndicap que tampoc era accessible per a altres intranets departamentals. Bé, a nivell d'implantació del catàleg corporatiu de processos amb el departament, començo parlant de la fase del grup de treball del catàleg, que és una fase que va ser decisiva, molt important, on tots els departaments van fer aportacions i va ser fruit d'un debat molt intens. Per què? Perquè calia consensuar en l'àmbit corporatiu un llenguatge conceptual. És a dir, acordar, emocionitzar una nomenclatura i uns conceptes a l'hora de parlar dels processos. Tenien com a dificultat afegida el fet que tradicionalment associàvem aquesta informació al llenguatge ciutadà, és a dir, a les plataformes on informàvem els ciutadans, en definitiva els clients dels tràmits, dels processos, i calia adaptar això més en versió de negoci, en versió de catàleg de processos. En el cas de salut, vam optar per un model centralitzat. Què vol dir això? Que tenim un únic administrador, que és la unitat d'organització, amb permisos per editar, validar, actualitzar i publicar tots els processos. I on només tenim un rol delegat, que és el rol de l'arxiu, el rol de gestor, que és el que informa el codi de la sèrie documental. Tota la seqüència que veieu aquí és la que normalment fem nosaltres, que és a dir, a partir de les dades bàsiques del catàleg, es genera un avís cap a l'arxiu, l'arxiu informa el codi de la sèrie documental, i en el cas d'organització, que a més també som publicadors de GECO, completem tota la seqüència fins al final. Al final tenim un sistema de coherència, de qualitat de la informació, que ens permet comparar el que tenim publicat a l'OBT, a Tràmits.cat, amb el catàleg. Com a principals beneficis, destaca aquests 8. En primer lloc, el catàleg ve a ser un sistema d'informació transversal i departamental visible per tota l'organització. Es tracta, en definitiva, d'una font única i centralitzada per obtenir indicadors. Des del punt de vista de salut, nosaltres destacaríem el fet que permet generar la fitxa de procés, cosa que abans fèiem nosaltres, amb una informació molt de detall i inclús un model d'informe per fitxa de procés. També permet la càrrega automàtica de les volumetries dels tràmits telemàtics des de la plataforma Llegit. I té un mòdul d'informe molt potent. Destaca d'aquests tres, en aquest cas, els de model d'implantació de tràmits electrònica, mòduls i campanyes vigents. A més, permet gestionar els àmbits i permet en tot moment una consulta i control de les versions històriques dels processos. Finalment, un altre avantatge que tenim és que des del catàleg permet generar el que són les dades bàsiques de la fitxa de tràmit, cosa que abans fèiem per separat i ara queda lligada a la informació. Finalment, us he posat una foto del que tenim ara mateix informat a nivell de departament al catàleg. Tenim 56 processos informats. Dic que cada procés té una mitjana de 3 modalitats, per tant estaríem parlant d'uns 170 processos modalitats, i aquí teniu el desglosse, 55 són operatius, de la família d'ordenació de l'activitat en concret 47, principalment autoritzacions, comunicacions i inscripcions registrals, i de suport. Dic que des que tenim el catàleg, l'antic mapa ja no l'actualitzem, i que tenim accés a molta més informació de detall i a molts més indicadors. Bàsicament això. Gràcies.